Avui penso que és un dia important perquè comencem a veure realment físicament que el projecte de la plaça Mercat va endavant. Ja fa uns dies que estan treballant a l'enderroc de Can Gelada, però avui és el dia en què ens han dit els treballadors, els tècnics, de que veurem doncs, començar a veure això, l'enderroc de Can Gelada, des del punt de vista exterior. Llavors, expressar una vegada més la satisfacció de que això pugui ser realitat, que és un projecte que no és només un projecte de millora dels equipaments municipals, que també ho és, però és que sobretot un projecte de dinamització del centre de la nostra ciutat. Crec que s'ha de donar importància als aspectes econòmics que representa tota aquesta operació pel centre de la nostra ciutat, pel fet de donar feina a empreses locals. Avui veiem que qui està aquí treballant doncs és una empresa local d'Olot. L'enderroc doncs, de Can Gelada està ja en marxa durant aquest mes de febrer. Hem de comptar un parell de mesos, és a dir, l'inici de les obres de la nova plaça de Mercat, o l'actual plaça de Mercat, serà a l'entorn del 15 de maig. Jo conto que en el mes de maig tindrem ja els placers situats aquí i que el 15 de maig doncs, serà la data en què allà començarem a veure també màquines i activitat. I això manté la nostra previsió, que no deixa de ser una gran il·lusió, però que és la nostra previsió, de que Sant Lluc del 2014 sigui la data en què ja puguem tenir en funcionament la nova plaça Mercat. Des de l'empresa, des de Robau Terrés, doncs m'han dit que també la rapidesa en fer les obres és un factor que ells valoren i, per tant, tot això doncs, va a favor de tot aquest nostre projecte. I, per últim, demanar disculpes als veïns i a tots els ciutadans d'Olot, perquè serà una obra que tindrà una important afectació en el dia a dia de la ciutat. És una obra en el cor de la ciutat, és una obra que necessitarà doncs, bastant de remenament des del punt de vista de camions i de màquines en el centre de la nostra ciutat, i demanar disculpes als veïns. Els hem intentat informar a tots. Els veïns de la plaça Mercat actual encara no, però els veïns del Firal, les associacions de veïns de Sant Ferriol, l'associació de comerciants, els hem reunit. Intentarem que, a més, el mercat setmanal pugui continuar funcionant sempre amb la mateixa dinàmica que porta ara dels dilluns. Intentarem sumar tot el rengle en aquesta plaça Mercat provisional perquè també puguin continuar fent la seva feina, però segur que això tindrà una afectació a la gent que té comerços, a la gent que fa vida, que ha de traspassar per aquí al mig, algunes alteracions del trànsit en aquí o a la plaça Mercat, i per tant ho aniré repetint a mesura que anem explicant com van les coses, però segur que hi haurà molèsties i que, per tant, ja demano disculpes durant aquest any i mig que han de durar les obres, i espero doncs, que després el resultat tothom pugui coincidir en que val la pena doncs, el sacrifici que haurem hagut de fer durant aquest temps. Ho trobo molt bé, sincerament. Si les coses velles s'han d'aixafar i s'han de restaurar de nou. Vull dir que això, crec que si l'Ajuntament ho fa és per un bé, no? Diria jo. No podem dir gaire res més al poble. I ara l'espera de la plaça Mercat no. Bueno, això de la plaça Mercat ja és una altra història. Ei, Pere, ja és una altra història. Vull dir que aquí ja no puc entrar-hi perquè no tinc ni punyetera idea i encara com un munt en tot plegat, eh? No ho sé com va això, eh? Però bueno, aquí a la plaça es tracta, carai, tu, molt bé, aquí. D'entrada. Llavors ja ho veurem quan anem cap allà, eh? Té alguna idea de què li hagués agradat que fos? Desagradat, et demana. No, que li hagués agradat que em hagués agradat. Que ho fessin. Home, per anar bé, d'entrada, això que fan ara aquí, que ho faci una empresa d'Olot. Donem l'economia en aquí a casa. I els beneficis, si n'hi ha algun, també.